A vegades hi ha coses que és millor mirar-les bé, des de tots els angles. Això vaig pensar quan vaig decidir formar-me en el cicle d'FP Dual de Diagnosis per la Imatge. L'FP Dual m'ha ofert una nova oportunitat a la meva vida. Després d'estudiar un mòdul d'animació i videojocs, vaig decidir canviar i submergir-me en el sector sanitari, ple d'oportunitats laborals. Amb l'FP Dual, aprenc a classe i també em formo a l'hospital. És una gran oportunitat, però no us enganyaré. Es treballa molt i requereix una gran exigència. En cap altre lloc, podria aprendre més del que estic aprenent. Sens dubte, l'esforç val la pena. A més, formar-se en un gran hospital de referència permet aprendre en un entorn real, amb màquines d'última generació. ¿Y tú? ¿Quieres ser dual? Descubre la FP Dual y abre tu camino. Inspírate en sedual.es.